a la calçotada IP. La calçotada amb l'Andreu Bea, una passada. La calçotada. A veure, Andreu Bea, explica'ns què és la Onion Fest, què és la calçotada IP, això que vas muntar no sé quin any. És una mica secret, això, però l'origen és més senzill del que tothom es pensa. Quan tu estàs a Stanford, a Califòrnia, jo em vaig prometre a mi mateix de no perdre els meus amics a Europa. Vale? O sigui, clar, quan tu... Un amic em va dir, Andreu, hauries d'anar a Ikea i redecorar la teva vida, saps? I llavors, al cap d'un any, jo havia canviat de feina, havia canviat de país, de continent, d'idioma, de ciutat, d'amistats, i vam tornar a anar a sopar i em va dir, home, potser t'has passat ara. Però amb aquesta condició dic, vale, me'n vaig als Estats Units, però intento no perdre els amics d'Europa, i arrel d'això vaig desenvolupar uns skills, no, que en dirien, de que no se sàpiga mai on està l'Andreu. Que això ho mantens, Que sí, es nota. Jo vinc a la calçotada Sí. i aquí he muntat un set per enganxar-te. Exacte. Ara entenc Aquest el és el truco. tema. Clar. Bueno, doncs, no, saps com allà on està Wall-E, no? És on està l'Andreu. No, Andreu està a internet. A mi quan em diuen, on ets, Andreu? D'on ets, Andreu? Dic, d'internet. Ja està. Llavors, què passa? Que algun dia o altre sí que jo en dic events de cos present, allò de, has venido de cuerpo presente. Bueno, pues sí. I què? Per què? El 90% de les persones amb les quals jo treballava no les havia vist mai. Això abans era molt rar. Ara, amb la pandèmia i això, ens hem acostumat més a fer coses online, i a desvirtualitzar, no? Vaig haver d'encunyar un verb fa més de 20 anys que jo en deia desvirtualitzar, i comporta tot un ritual. Desvirtualitzar una persona és aquella persona a la qual sí coneixes, perquè portes anys treballant amb ella, però no l'has vist mai. Us posaré un exemple. El Joan Batet, que fins ara ha vingut avui, doncs era el moderador d'IP, es diu Joan, ¿vale? Però clar, pels americans, i fa molts acudits, però és una persona gran, però fa molts acudits i és molt així de la broma. Clar, quan venen els americans aquí i diuen, com que Joan? Perquè Joan allà és una noia. Clar, Joan és noia, com pot ser que siguis un tio amb barba blanca com el pare dels barrufets, no? I que siguis gran i que a sobre siguis un home. Val? Per tant, això és la desvirtualització. És dir, mira, doncs jo pensava que eres més alt, més ros o més no sé què, i sempre és diferent del que tu penses, no? I avui estic desvirtualitzant a molta gent, no? Una de les coses bones d'això que fas és que tu ets una mica caçador de gent interessant, no? Sí. És a dir, perquè aquí jo he vingut aquí a muntar això perquè cada persona... Jo sempre dic que tothom té una entrevista, però és que la calçotada, una doble més llarga. La calçotada hauria de donar una setmaneta, perquè no tens prou temps de conèixer Cadascú la és gent. una sorpresa. Dic, Avui han vingut gent de Singapur, d'Austràlia, de Berlín, de Boston, de Palo Alto, de Vilanova i la Geltrú, de Matadepera, saps? Ha vingut gent de tot el món, literalment. Val. Com a persona visionària, com a enginyer visionari que ets, com veus la relació de les persones amb les màquines en un futur? Cada cop més senzilla. Però, a veure, una cosa és la relació, perquè ara ja els hi parlem. Fixa't que quan tu estàs escrivint no tothom sap escriure. O no tothom sap escriure a màquina, o els hi fa por la part del teclat, no? O quan tenies el Windows o el Mac, sempre és una persona gran, no això. Llavors ve el WhatsApp. I el WhatsApp, escolta, les iaies fins i tot per error envien coses, per tant és molt fàcil, no? Dius, tan fàcil que ho fas per error. I, bueno, doncs, el meu pare va enviar unes escriptures a un grup de 200 persones, i jo, ai, saps? Ho vam arreglar de seguida, però vull dir que és molt senzill. Però ara ja ve un pas més que per fi podrem interaccionar amb les màquines. Ara ja comencem, ja no és res... A nosaltres ens sembla normal, però la majoria de la població encara no ho veu. Però sí que parlarem amb les màquines i segurament el mòbil l'acabarem integrant amb un piercing o amb una arracada, perquè, si t'hi fixes, el mòbil no s'ha fet més petit perquè el teclat no el pots fer més petit. I ara que són teclats així, estàs allà tothom així xatejant, que és poc útil. Per tant, hem d'anar cap a la veu. I a banda que mires cap avall, no? Bueno, això també, saps? I quan facis tot en veu, doncs la cosa canviarà. Continues pensant que tindrem més temps lliure en un futur? Sí. Argumenta aquesta sentència que jo sempre et cito a tot arreu. Mira, hi haurà molta abundància de coses
I el problema serà què fer, o sigui, com distreure't quan el treball ja no sigui necessari. Què vol dir treball? La paraula treball etimològicament ve del tripalio. I el tripalio era un làtigo, un fuet que tenien els romans per fer treballar els esclaus. Per tant, molt bo no pot ser, això del treball. Ens hem passat 10.000 anys picant al terra, llaurant, cultivant. Llavors vam inventar una màquina, primer un cavall, pobre, que eren com 6 persones, després vam posar un tractor, que eren com 100 cavalls, després hem inventat la cosechadora aquesta, que són com N tractors. Abans el 92% de la població, quan dic abans és el teu avi, el meu, els nostres besavis segur, el nostre avi potser sí, doncs el 92% de la població es dedicava a l'agricultura. Ja està, eren jornalers o eren pagesos. Ara és un 2,6%. Veus? I dius, home, si analitzem els últims 150 anys, pots dir que la gent s'ha anat a l'atur i que les màquines... Dic, sí, el 100% s'ha anat a l'atur. Però ens vam inventar el periodisme, el màrqueting, els serveis, i, escolta, hi ha gent treballant, però ja no treballes donant cops de sol a sol al terra. És un treball molt més intel·lectual. El pròxim pas quin serà? L'automatització de la que t'imagines en un futur? Crec que tots els treballs, com el conductor de metro, que no es diu maquinista, és motorista, perquè aixeca i fa el motor, això és una cosa que no té gens de valor, que estiguis 8 hores allà a les fosques. Doncs el caixera de supermercat. Totes aquestes coses són òbvies. Els senyors que són advocats, perquè les lleis són normes, i a les màquines els hi va molt bé aplicar normes. Després hi ha els advocats creatius. Aquests no desapareixen, però els advocats, diguem-ne, que fan... Hi ha molts bufets que ja estan oferint una eina d'IA, no? Correcte. De fet, jo he guanyat una sentència ja amb una IA. I una noia d'aquí, que és advocada, em va deixar el seu número de col·legiada, dic, pots posar el teu número i tal, i ja està. Això és veritat? Sí. Home, ho explica una mica més, això. No, és que no tenia cèntims, i llavors vaig dir, mira, ho farem en plan estalvi. Vaig fer un prom d'aquests de diverses pàgines i vaig estar, doncs, dient-li, ets el millor advocat d'aquest tema, d'aquest tòpic, no sé què, has de basar la teva discussió i tot això amb la jurisprudència de sentències guanyades. Ja està, és molt senzill. Que fort. De quina manera creus que evolucionarà la integració de la IA generativa a les nostres vides? Ja sabem que som molt fans de la IA en temes de salut, això ja n'hem parlat altres vegades, però la IA generativa de generar coses, textos, vídeos i imatges... Fas molt bé de dir la generativa. Està molt bé, és màgica, però per moltes coses no funciona. A l'Hospital Clínic, per exemple, estem fent hackathons i coses, però no ho posem amb els malalts, perquè no pots... Algo que no és determinista, algo que és, saps, en processos estocàstics d'estadística, que tant et diu una cosa com te'n diu una altra, no pots posar la vida d'una persona en mans d'allò, i això ho entén tothom. Per tant, és imprescindible la verificació humana al final de quan fa servir la IA, perquè la gent ja per mandra no verifica i... Aquest és el problema, la mandra. Com els humans són molt naturals, i la natura, l'univers, tendeix al mínim esforç. I, per tant, el mínim esforç i la mínima energia. Per tant, com a sers naturals que tendim, perquè si no l'habitació no estaria desendreçada, és la màxima entropia. Què passa? Doncs que quan et donen una eina que fa coses que semblen màgia, dic un cotxe que vagi d'un punt A a un punt B sense conductor, em diràs, és màgia. No, és tecnologia suficientment avançada. Doncs la IA també és una tecnologia suficient avançada que ens fa que sembli màgia. Què passa? Que llavors confiem en ella. Error. Moltes vegades ens dona... No moltes vegades, molts erronis. En aquesta calçotada fa molts anys que parlem d'intel·ligència artificial, però tu t'hauries imaginat mai que en el bar, al matí fent el tallat, la gent parlés d'IA? No. Jo més d'IA en dic ai i dic ai. Dic ai, no m'enlluernis. El títol de la meva última conferència es deia així, ai, no m'enlluernis, perquè tothom està molt enlluernat, però quan rasques... Quan vas a Califòrnia, els veïns, tothom, molt contents, i al final dius, comences a rascar, diu, it's fantàstic, i rasca't, but it's plàstic, no? A darrere. Bé, de fet, com més especialitzats, com la persona en sap més fred diu que hem de fer amb la IA. Clar, ara tothom és expert, ja, em fa molta gràcia. Mira, però tu és qui has anat als experts, perquè et vull parlar d'una persona que la setmana que ve la veurem, perquè ve a Barcelona. Tu vas entrevistar a Tim Berners-Lee pel teu llibre. Com és el Tim quan s'apaga la gravadora? Com, a nivell personal de tu a tu, com el recordes? És una de les persones més complicades d'entrevistar i és una mica GDM. En català seria gat de masia.
Cap de Masies, quan entres i et fots sota el llit, no? Doncs és així. Per què ho dius? I en És quin molt sentit? tímid, és molt poc sociable. Jo, totes les persones que he contractat que com millor són en informàtica, més rarets són personalment, asocials. Clar, però ara acaba de treure un llibre molt interessant. A tu què et va sorprendre més, el científic, l'activista o la persona? El científic. Sí, perquè persona no és massa... És a dir, No estaria IP. Però, no? No. Però té una aura de pare de la web, d'haver-ho inventat? Sí, però al fons no va inventar res. Dius, què dius ara? Bueno, doncs mira, tu recordaràs que a La Vanguardia ja t'enviaven els CDs amb hipertexte. Els Leones de la Sabana, els diumenges. Vale. Teníem l'hipertexte. Teníem la multimèdia. I teníem internet, que l'havia inventat el Vint Cerf 20 anys abans. Tu ets més fans del Vint que no del Tim? Per què ho dius? Perquè sempre ho dius. Sí. És que és veritat. O sigui, ell el que va fer és ajuntar, i té molt de mèrit, va ajuntar 3 peces i va canviar el món. Perquè en aquell moment no hi ha la informació. Jo abans havia d'anar a la Universitat de Tel Aviv i baixar-me amb un FTP, amb un monitor verd. Clar, el CERF va ser la connexió, diríem, al canal, i l'altre va ser el protocol. L'altre és una aplicació més. La web és una aplicació, però en tens moltíssimes. Però és el que ens va ajudar a entendre internet. I que fos no de fòsfor verd i de monocrom, sinó de colors. El poder posar imatges va ser una mica com el WhatsApp. El WhatsApp ja és la quarta. O sigui, a l'any 95 hi ha una primera onada que entrem de gent que ja no has de compilar el kernel per fer alguna cosa útil a internet. Pots fer mails i ho substitueixes pel fax. Després va haver-hi la web a nivell mundial. Però la iaia encara no havia entrat, perquè la web necessitaves un PC, necessitaves, doncs... Llavors, què passa? Posem el WhatsApp, que és una altra aplicació sobre la xarxa, i el WhatsApp ja entra la iaia i entra tothom. Val. Escolta, el Tim Berners-Lee ha fet un llibre, ell està molt enfadat, tal com està ara a internet. O sigui, no m'estranya. Diu, jo vaig crear la World Wide Web, molt bé, els protocols HTTPS, etc, però ell està enfadat, no? En el seu últim llibre parla de recuperar el control de les nostres dades. Tu això ho veus viable o és una utopia? Cada cop costa més canviar el motor a un avió mentre es vola. Ell era un hippie, no?, de l'era d'internet. Ho va fer obert, no va cobrar diners. No va voler patentar res, ho va fer obert. Però ara la Xina ha fet un altre internet, les empreses, si tu tens una compte a Facebook i ell té una compte a LinkedIn, no pots entrar, a menys que tingui uns passwords. Parlem dels Wallet Gardens, no?, dels jardins, les apps. La web s'ha privatitzat. Sí, no, i no només s'ha fragmentat, és a dir, el fet de les aplicacions dels mòbils va en contra de la web, perquè si no tens aquella app no pots fer allò, no? En canvi, la web podries fer-ho tot. I aleshores tu estàs també enfadat una mica amb aquesta evolució com ell? Sí. Però ja de fa temps, des del 2007, que el senyor Steve Jobs va trencar la internet i la va fer propietària, que a ell li interessa. Però recordeu que la MSN, la Microsoft Network de 1995, estava pensada i dissenyada per substituir internet. No ho ha lograt. Telefònica Infovia, 1996, tenia IPs privades. Era dir, era per claro, como ya está el BBVA y el Corte Inglés, pues ya tendrá contenido suficiente para que la gente se quede aquí dentro. Però no podies sortir a internet. Ell, però, proposa una solució, en aquest cas ha creat una cosa que es diu Solid. Controlarem les teves dades, la privacitat, etc. Però, clar, si la resta no van amb ell, és molt difícil, no? Ara, per això et deia que és molt difícil, és quasi impossible. Les empreses no els interessa, o sigui, va en contra natura i en contra del que... Al seu moment va poder fer-ho perquè va ser el pioner i va marcar les normes, però li han canviat les normes. I ara tornar-ho a fer és realment complicat. Coneixent-te, Andreu, quines de les coses estàs fent tu a nivell teu, a nivell personal, per no entrar en aquest, diríem, oligopoli de totes aquestes grans tecnològiques? Es pot fer alguna cosa? Sí, jo tinc els servidors a casa. A casa tenim 750.000 fotos, normalment les famílies tenen 30.000, 50.000 fotos, tenim 3/4 i ara, per exemple, he posat una IA a casa, sense sortir, ni clouds, ni núvols, ni res, doncs per fer FaceTag. Saps el que feies al principi amb Facebook? Este és Manolo, sí? Llavors fas un rectanglet, XY, on està, perquè normalment tens una foto, tens diverses cares, i el que hem fet és posar un FaceTag a 2 milions de cares, ja. És el Shazam de les cares que tots volem, no? Però clar, jo dic,
quin dia va ser l'últim dia que vaig veure la Mariola, perquè et faré una foto. Llavors, la IA local detecta, dius la Mariola, i llavors té un time log, o sigui, que et dic, tal dia a tal hora vaig dinar amb la Mariola, o em va fer una entrevista, vale? I a més puc dir, digue'm les fotos que tingui de la Mariola amb el Joan, o la Mariola amb en Josep Maria. Vale? Ets un avançat, És que jo tinc la meva pròpia xarxa, perquè la gent no sap que els Twitters, els Facebook, tenen la regla del 2,1%. És a dir, si tu tens 1.000, tindràs que pots enviar a 21 persones. O sigui, no envien mails a tothom. Dius, tinc 1.000 followers a Facebook, i és el meu aniversari, vaig a posar-ho. Només 21 persones, a menys que no paguis. Tu a La Vanguardia poses una esquela i si no pagues, no publiques. A Facebook és igual, el que passa que no ho sabem. Si no pagues, no publiques. I dius, és que tinc molts followers i tal, i pensem que ho publicaran els 1.000. No, hi ha la regla del 2,1%, que a menys que facis soroll, i fa engagement, o diguis alguna desgràcia, o bestiesa, i molta gent, això, llavors sí que l'algoritme tal. Però si no pagues, no publiques. I la gent això no ho sap, o no ho percep. Va, acabem amb un joc. Ai, Déu. És real o és IA? Mira't aquesta imatge. Ostres. A darrere n'hi ha una altra. Carai. És del 2024. Sí, té pinta de ja. Doncs no. No? Està aerògraf. És un il·lustrador tarragoní que es diu Marc Volpini, però ell va voler trolejar la IA. Sí? Això és un calendari de l'Ajuntament de Tarragona el 2024, que va fer, si t'hi fixes, tota la catedral i tot això. La cate, molt bé. Però clar, o sigui, ell ja et dic, va fer 6 dits perquè la gent pensés que és IA, però és una il·lustració real. Veus, Andreu? Ai, no m'enlluernis. Gràcies, Andreu. A tu. Podemos decir que será crema catalana. ¡Tres, dos, uno! Un abrazo a los que tengáis cerca.